segona nit del Xaparranxo i com comença a ser ja de costum, des de Canal 7 organitzarem una prova que s'havia fet antics anys, que és la carrera d'assaig, i que aquest any els cocos no han mogut repetir. Així que nosaltres, Canal 7, ens agafem la llicència per fer-la. Espera un moment. Tenim els primers participants de la carrera de sacs. Marc Enric Vilageliu. 3, 2, 1, go! Per primera vegada a la vida, el que està darrere el càmera, el Pere Duran, s'atreveix a sortir. Així que anem a fer la cursa de sacs amb en Pere Duran! Sí! 2, 1, anem! Vaig, vaig, calem! Com? Vaig, vaig, calem! Ai, que bonito! El que és la festa, molt bé, el poble, molt bé, l'ambient. O sigui, estan tu espectacular. Amén. Jo vull sortir a Canal 7, perquè fa quin Canal 7! M'he trobat 5 euros abans de començar. Això dona bona sort, la festa major de Santa Eulàlia de Ronçana. El Vallès Oriental, la festa major, el millor. Bé! Dani, Dani, aguanta'm la vida. Estem aquí amb els DJ i els anem a fer la prova que estem fent enguany. Nois, ens heu de fer la carrera de sac aquí dalt l'escenari. Estàs flipant. 3, 2, 1, go! I fins aquí el Xaparranxo d'aquesta nit. Ens veiem demà amb més festes. Gemma Pardell.